Foot! Trasalva, preparats per atacar, ara mateix! Sí, senyora! On apunteu vosaltres? Ha arribat el moment de venjar la mort d'en Mirialdo! Som-hi! Ho has vist? Em fa l'efecte que la vostra màgia ja ha desaparegut. Vaja, vaja. Ja has descobert el truc? Doncs, pel que es veu, també disposeu d'un estratega fred. I no només comptem amb això. Unes a la màniga, per si de cas. Que la fortalesa Krasalva avanci a poc, canó principal. Foc! Ara! Això és... Com a mínim em donaré un trofeu! El coll del general Logi! Si de debò el vols, vine a buscar-lo! Què tens? Què et passa, Prímula? Prímula! Ja ets meu! Prímula, què has vist ara? La ira... vermella! Seves braves. Quina sort! A mi m'hauria agradat anar-hi i menjar una mica. Sal. És tal com va dir en Sho. Aquesta guerra ha fet venir els éssers superiors fins aquí, al final. Segur que això vol dir que ens han vingut a aniquilar. Sho! Així que has vingut, Drac Blau? Sí, Mikhail! No et sortiràs pas amb la teva! A veure si em queda clar. La diferència que hi ha entre vosaltres els éssers inferiors i nosaltres els superiors. Ara veuràs com podem aturar aquesta guerra. Feu el favor de deixar-nos en pau. Ja us he dit que no us mereixeu viure ni un instant més en aquest món que hem creat nosaltres. Avui mateix deixareu d'existir. Avui mateix vosaltres, humans, desapareixereu d'aquest món!
No pot ser! Aquest pas! No facis! No facis això! Kluke! Això! No facis això! Intentaràs matar la dama Prímula. Prímula. T'ha quedat clar ja el poder que tenim. Ara morireu. Tenir un cop més.